Bona tarda. Bones notícies per l'esport escolar, que des d'avui dilluns s'ha pogut reprendre la seva activitat, tal com reclamaven els consells esportius de tota Catalunya. Finalment, el Procicat ha escoltat i entès les demandes del sector, que demanava rebre el mateix tracte que les federacions. Així doncs, avui 22 de febrer és el dia que els i les esportistes escolars han tornat als entrenaments 6 setmanes després de la darrera prohibició, que va ser el 7 de gener. Així doncs, ho han fet, però només les activitats extraescolars d'infantil i de primària. Bé, sigui com sigui, un primer pas per anar recuperant la normalitat sense oblidar que hem de continuar sent estrictes amb totes les mesures sanitàries i de prevenció del coronavirus per no tornar enrere una altra vegada. Amb aquesta bona notícia i el sumari, arrenquem el programa d'avui. El centre d'esports L'Hospitalet encaixa una golejada per 6-0 al camp del Barça B. Els riberencs acumulen 7 jornades sense guanyar i es situen en penúltima posició a manca de 4 jornades per acabar la primera fase. L'Aix L'Hospitalet cau a casa davant del líder, tot i mostrar una gran imatge. Una victòria la propera jornada a la pista de la Xarxa Horta garantiria la permanència a la tercera divisió. El Club Natació L'Hospitalet empata a casa davant de l'Horta B. El primer partit de les riberenques com a locals deixa bones sensacions. Doncs l'Hospi no aixeca el cap. Ahir diumenge va patir una nova derrota a la ciutat esportiva Joan Gamper. El Barça B va superar els riberencs per un marcador d'escàndol, 6-0. L'equip sembla immers en una espiral de negativitat, sobretot anímica, que impedeix desplegar el bon joc de la primera volta. Ahir tot va sortir malament, això és evident. Es continuen encaixant gols a cada partit i veure la porteria contrària quan es juga com a visitant costa una barbaritat. La nota més positiva és que encara queda molta competició per davant. L'objectiu de la permanència passa ara per finalitzar aquesta primera fase amb el major nombre de punts possibles. I això vol dir guanyar 2 partits claus davant del Prat i de l'Olot. Àngel Leal, coordinador general del Centre d'Esport L'Hospitalet. Bona tarda, com estàs? Bona tarda, Sergi. Doncs t'ho van comentant ara. No sé si tot s'explica per fragilitat defensiva, potser, no? S'encaixen massa gols sovint, no? Sí, no, els números no enganyen. Al final l'equip està encaixant molts gols i massa fàcil. Llavors, bueno, suposo que en una categoria tan competitiva, si encaixes tants gols, pesa. La nota positiva és que encara estem a temps d'intentar, doncs, bé, intentar solucionar aquest problema i el que dèiem, intentar sumar aquests almenys 6 punts contra Prat i Olot, que ens vindrien molt i molt bé de cara a la següent fase. Ara ho comentarem, Àngel, però dic que en aquesta última jornada de Lliga s'han produït altres resultats que tot seguit repassem. Un gol en el temps de descompte dona un punt al Prat a la seva visita al camp del Badalona. L'Espanyol B i el Llagostera reparteixen els punts després d'empatar a un gol a la ciutat esportiva de Niharque. L'Olot signa la gran sorpresa de la jornada golejant a l'Andorra d'Eder Saràbia. I per últim, un gol matiner del Lleida Esportiu és suficient per endur-se els 3 punts al camp del Cornellà. Tot i descansar aquest cap de setmana, el Nàstic de Tarragona es manté com a líder. Li segueix a 2 punts l'Andorra i a 5 el Barça B. Aquests 3 equips són els que ara mateix lluitarien per ascendir a segona divisió. A partir d'aquí i fins a la 7a posició, hi ha 4 equips que tindrien garantida la permanència a la segona divisió B. Són el Lleida Esportiu, Badalona, Llagostera i Espanyol B. Si s'acabés així aquesta primera fase, els 4 últims classificats, Cornellà, Prat, Hospi i Olot, haurien de jugar per evitar el descens a la tercera divisió. I ara sí, el que dèiem, Àngel, l'Hospi va sortir a jugar amb una defensa de 5 per buscar la contra, però es va trobar al davant amb un Barça B molt inspirat al davant. Sí, la veritat que l'Hospi va sortir amb un plantejament amb aquest 5-4-1, però el Barça, al minut 20, crec que va marcar el gol i els plans es van canviar. L'equip havia de tirar una mica amunt i ja l'equip li va costar i el Barça va trobar porteria fàcil. I
a més, bé, estan habituats a l'OSPI a que generés, bé, 4 o 5 ocasions de gol per partit. Aquesta vegada va costar una mica més. També és veritat que devia costar molt, no? A la segona meitat, veient, no, el marcador, doncs està inspirats al davant. Sí, sí, tot suma. Al final venim de la setmana passada, que hi ha la derrota com va ser contra el Cornellà, i tot va sumant. Al final els jugadors, quan et marquen un gol al minut 20 i trenca el plantejament, pues, suma, i al cap, pues, juga alguna mala passada, i el Barça, que a veure, és un equip que té molt de talent, doncs va passar el resultat de l'altre dia. Sí, sí, evident, perquè quan es dona un resultat com aquest, 6-0, està clar que tu has fallat en defensa, com dèiem, sobretot, però també l'altre equip estava molt i molt, molt i molt bé. Tampoc se li ha de treure mèrits a aquest Barça B, que bé, va començar la temporada més fluixet, però ahir sembla que ha despertat la fera. Sí, sí, no, no, el Barça, a veure, té jugadors que estan en dinàmica al primer equip i no en va faltar ni un, des de Conrad, Díaz, bueno, després té Àlex Collado, té jugadors amb un talent que en poc temps estaran jugant a primera divisió segur. Sí que va sobtar, bé, havia aquest plantejament del 5-4-1, va ser un partit on estàvem més acostumats darrerament a veure Eudald Vergés, per exemple, per banda esquerra, pujar, baixar, el seu físic i la seva qualitat li permet. Ahir estava com més contingut, no, l'Eudald? Suposo que també més no castigat, amb més tasques defensives, no, però sí més pendent de tapar aquella banda. I bé, no vam veure, per exemple, aquella banda esquerra més dinàmica com és habitual, no? Clar, jo suposo que el plantejament del míster va ser, bueno, sortir amb aquesta línia de 5, aguantar una mica i després, com va dir a la roda de premsa, després, bueno, a l'última mitja hora tirar i enganxar alguna i poder donar la sorpresa. Clar, el plantejament va sortir al principi, va sortir, estava ben clar, clar, però al minut 20 et marquen un gol. Pues bueno, és el que dèiem, al final entren totes les pors i ja tot es gira i és més complicat de tirar endavant. Jo va plantejar d'aquesta manera el partit, jo crec que el plantejament inicial era bo, però clar, et van marcar el minut 20 i ja tot va canviar. També potser l'OSPI, no comptarem el partit de la setmana passada davant del Cornellà, però porta uns quants partits ja començant els partits amb el marcador en contra, que també anímicament no ajuda, no? Aquella sensació d'anar a remolc, que també deu esgotar moltíssim, cosa que la primera volta no passava tant. Sí, no, tota la raó. El que ens estem trobant ara és que sempre ens marquen i al final has de tirar tu de... Has de remuntar, i això és un desgast. Al final no pots portar el pes del partit, sinó que sempre has d'anar a tirar a remolc, i això crec que també està passant factura. Cada vestidor és un món, però com creus que pot afectar un resultat com aquest? Perquè jo només veig dues vies, o bé la via de l'enfonsament o la via de treure l'orgull, l'amor propi i dir, escolta, això ho traiem endavant sí o sí. Sí, a veure, jo pel que coneixo de jugadors i pel que he vist i sé que tiraran endavant, falta aquest clic, ho hem parlat la setmana passada, i falta aquest canvi de xip, com ja has dit, queden partits i esperem aquesta setmana a casa, pues, que pugui canviar i que l'equip tiri endavant. Baixar els braços no els baixaran, això està clar. Ara comentarem aquests 4 partits que li queden a l'OSPI per acabar aquesta primera fase, però, lògicament, després del partit, el míster Jonathan Risueño va comentar què li va semblar aquest partit davant del Barça B, i on va dir que el més important és no caure en el pessimisme i encarar el que resta de temporada amb el màxim de confiança possible. Hemos empezado bien los primeros 15 minutos, pero prácticamente primera ocasión de ellos 1-0. Creo que el equipo nos ha descompuesto, ha llegado el 2-0 y el penalti del 3-0 antes de la primera parte, ¿no? Una primera parte donde, a pesar del resultado, pienso que el equipo, pues, en esa fase defensiva ha trabajado bastante bien, y una segunda parte donde, a partir de su cuarto gol, pues, el equipo se ha venido abajo, con lo que continuar y con lo que tienen que continuar todos los jugadores en seguir luchando. Bé, jo crec que el que ve a dir Jonathan Risueño és que el que no pot ser és baixar ja els braços pel que queda, perquè queda moltíssim. El més immediat, com deies, aquest cap de setmana, segurament la pitjor de les visites possibles. T'arriba el Nàstic de Tarragona,
líder en solitari d'aquest grup 3A de la segona divisió B, un equip que bé, va guanyar molta solvència en el partit d'anada. Bé, per treure d'aquest amor propi que dèiem, no és el millor rival. No, no, però bueno, són els partits que tampoc esperes gaire, que al final donen la sorpresa. Mira l'Olot al seu camp contra l'Andorra. Juguem a casa, que no tindrà el partit, no tindrà res a veure com l'anada allà, i esperem que sigui el revulsiu. Sí, perquè després ja l'Hospite es desplaça al camp de l'Olot, un equip al que la primera volta li vas guanyar per 3-1, tot seguit després reps el Prat, el que li vas guanyar per 0-2 al seu camp, i acabes la Lliga a Andorra. No sé si estàs d'acord amb mi, però potser el partit contra el Nàstic, lògicament has de buscar la victòria, per descomptat, però és potser més important recuperar aquelles sensacions per ja després, amb l'Olot i el Prat, anar a buscar 6-6. Sí, sí, només amb aquest grup que ha estat tan apretat, el Nàstic has d'intentar, sí, jo també crec que de donar, recuperar sensacions, recuperar els jugadors, intentar rascar alguna cosa, tot i que segur que sortirem per la victòria, però clar, després ve Olot i Prat, que són dues finals i l'equip ha d'estar molt preparat. Moltes vegades potser caiem en l'inconscient de, bé, queden quatre jornades per acabar aquesta primera fase i després ja veurem, perquè la temporada serà llarga, i al final, tu també per la teva experiència saps que tots els equips al llarg de les temporades, inclús el millor Barça de Pep Guardiola, va patir doncs, sense moments de crisi, ja no només de joc, sinó també de resultats. Sí, sí, no, no, al final aquestes crisis o aquestes baixades de resultat passen sempre, o sigui, des de primera divisió a categories més petites, i aquí no és una excepció. Ospi va començar bé, ha tingut aquesta baixada, però segurament tornarem a pujar. La Lliga acaba aquesta primera fase, però com tu has dit, queda. I un apunt per acabar, Àngel, bé, un apunt en forma positiva, que és el debut que va haver-hi ahir diumenge al camp del Barça B del jugador juvenil del Xica. Bé, dintre de tot plegat, no almenys podem dir que bé, va poder debutar un juvenil que, com crec que en comentaves, que ja tenia dinàmica de primer equip, i es veurà si amb el temps es pot consolidar. Sí, sí, no, a veure, això és unes coses que jo, a part, estic molt orgullós del club i perquè entra la meva part com a coordinador. Al final el club està donant una oportunitat a gent de la casa, i aquest noi de fet ja porta entrenant des de principi de temporada, a més hi ha algun altre jugador, i donar l'alternativa a gent jove sempre és bo per la gent de la casa, o sigui que amb això la part positiva d'aquest cap de setmana, en aquest sentit, aquesta és una gran notícia. I tant que sí. Doncs, Àngel, ens veiem el proper dilluns per comentar com ha anat el partit amb el Nàstic i a veure si almenys podem guanyar en sensacions de cara a aquest tram final de primera fase, que serà molt, molt, molt important. Doncs clar que sí, la setmana que ens veiem. Molt bé, Àngel. Doncs moltes gràcies a l'Àngel Leal, el coordinador general del Centre d'Esport L'Hospitalet, i ara seguim amb més futbol. I ho fem amb molt bones notícies per la família de la Unificación Valvitge. L'equip ha assolit ja, de manera matemàtica, la permanència a la Lliga Nacional Juvenil. Ho ha fet gràcies a les dues victòries davant del Cornellà B. Es va imposar per 2-0. S'ha imposat el Cornellà dues vegades en aquests darrers 5 dies. Dimecres passat, en partit ajornat, corresponent a la primera volta, es va imposar per 0-4. Un resultat excel·lent que facilitava la salvació a la categoria de plata del futbol juvenil espanyol, si en aquesta última jornada tornava a guanyar el mateix rival. Doncs, dit i fet, el conjunt que dirigeix Xesco Ribas es va imposar per 2-0 al Cornellà B. Així doncs, certifica d'aquesta manera una gran temporada. L'equip, amb la permanència a la butxaca, lluitarà a la segona fase per intentar pujar a la divisió d'honor. Encetem una nova secció dedicada al bàsquet, que avui dilluns serà una mica diferent, però segur que us agradarà. Aquest últim cap de setmana no s'ha celebrat cap partit de competició domèstica, ja sigui d'ACB, l'Eport o l'Eplata. El motiu?
ha estat les finestres FIBA, aquelles dates que el màxim organisme del bàsquet internacional reserva per a la disputa de partits de seleccions, aquesta vegada classificatoris pel proper europeu de l'any 2022, que tindrà lloc a Alemanya, República Txeca, Geòrgia i Itàlia, on, per cert, la selecció espanyola masculina té la seva plaça més que garantida. Pel que fa a casa nostra, ja ho hem dit, el Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet no ha competit aquesta última setmana, la qual cosa li ha permès preparar fons el proper partit, que serà a casa, davant del Navarra. Un partit transcendental, per qualificar-ho de manera molt suau. Enric Bonet, bona tarda. Molt important, aquest dissabte. Bona tarda, Sergi. Bona tarda a tothom. Partit a cara o creu, ja ho dèiem l'altre dia, En aquests moments ja és quan ja valen poc les bromes. I aviam si l'equip de bàsquet Navarra ens facilita una mica la feina, perquè fins ara més ensopegades que una altra cosa. Sí, més que res, perquè una ensopegada ara ja sí que pot ser gairebé definitiva. Ja bé, més que res per no caure a les dues últimes posicions, que són les que et condemnen a baixar directament. Ara mateix jo crec que tothom signaria quedar entre la novena i la dotzena sí o sí, sí o sí. Les consolacions, no? Sí, estem en aquest punt, Enric. Doncs escolta, aprofitant aquesta aturada per les finestres FIBA, avui ens hem proposat parlar del torneig de bàsquet que en un principi ha de tenir lloc als Jocs Olímpics de Tòquio aquest estiu. Un torneig on hi seran present tant l'equip femení, dirigit per l'hospitalenc Lucas Mondelo, com el combinat masculí entrenat, en el seu cas, per Sergio Ascariolo. Ara mateix el principal dubte és si es donaran les condicions sanitàries òptimes per fer-ho realitat. Però farem l'exercici, Enric, d'imaginar que sí, que el tema de la Covid ha millorat, que es poden celebrar els Jocs, i la selecció espanyola femenina, com dèiem, entrenada per Lucas Mondelo, ha de defensar la medalla de plata assolida a Rio. Sí, senyor, ni més ni menys. Així doncs, fem aquest exercici que dius tu i anem a suposar que el mes de juliol es celebrarà aquests Jocs Olímpics. La selecció femenina ja ho sabeu, Lucas Mondelo, entrenador, Madeleine Urieta, entrenadora ajudant, i Isaac Fernández, entrenador ajudant. Un equip que comptarà, deixa'm dir abans que res, que la selecció femenina tindrà abans el compromís de l'Eurobàsquet. A València, que cert. Jugarà a València i a l'estat francès, això serà el juny, i després hi ha els Jocs Olímpics de Tòquio. Una selecció que ara mateix és tercera en el rànquing FIBA, la primera, evidentment, als Estats Units, la segona a Austràlia, amb la impressionant Liz Cambage, i això és així perquè la selecció espanyola doncs, ha guanyat 3 ors en els últims 4 Eurobàsquets, va guanyar la medalla de bronze a l'últim Mundial de Tenerife, o va guanyar la medalla de plata, com ara deia Sergi, a Rio 2016. Jugadores que poden estar en el roster. Raquel Carrera, a la pivot de València Bàsquet, 19 anys, ja va debutar el mes de novembre passat amb la selecció estatal, però era un amistós. Ara, evidentment, la gràcia seria que debutés en aquests Jocs Olímpics. Sílvia Domínguez, la base de Perfumeries Avenida, 180 internacionalitats ja per la jugadora de Montgat. Estu Endur, la pivot, està ara mateix a Turquia jugant a l'Atay, però, evidentment, una jugadora amb molt de talent, 26 anys, encara té molta corda, Estu Endur, i, evidentment, posem-nos de peu, ni que sigui simbòlicament, Laia Palau, la base de l'Uni Girona, 41 anys, 298 internacionalitats en aquests moments, superant, per tant, a Maya Valdemoro, a Marina Farragut, a Betty Cebrián, una autèntica crac, la Laia Palau. Quins seran els equips que es trobaran en aquests Jocs Olímpics? Repeteixo, no l'Eurobàsquet, sinó els Jocs Olímpics. En primer lloc, Corea del Sud. És una selecció que molt de compte, perquè si bé és cert que el febrer passat en el preolímpic se les va superar fàcilment, 83 a 46, però és una selecció que ja ha donat sorpreses en més d'una ocasió. L'any 84, a Los Angeles, Corea del Sud substituïa la URSS i Hongria, que per motius polítics es van retirar, i va quedar medalla de plata. Només va perdre amb les nord-americanes, Corea del Sud, i anys després, a Sydney 2000, van quedar quartes. Per tant, és una selecció que està basada a donar sorpreses. Té una jugadora molt important, com és Park Ji-soo. Aquesta jugadora és una pivot de 1,93 m i és segurament la que més hem de tenir present de l'equip asiàtic. Va debutar amb l'equip sènior en el Mundial del 2014, una mica com el Ricky Rubio, Només tenia 15 anyets i tanmateix 11 punts per partit i 5 rebots van ser les seves mitges. Més recentment, el 2018, va ser draftejada per les Minnesota Lynx, per bé que la van enviar directament a Las Vegas Aces, i allà va estar la Park Ji-soo.
a les Vegas Aces, per cert, és on juga Liz Cambage, també Angel McCautry, una altra de les millors jugadores nord-americanes, entrenades per Bill Laimbeer. Va debutar, com dic, a la NBA femenina amb només 19 anys. Anem ara a la selecció sèrbia, que és vuitena en el rànquing FIBA, una selecció que va aconseguir el bronze als Jocs de Rio i que ara mateix els seus talents són Sonia Vasić, per una banda, jugadora de l'Uni Girona, a l'E de 1,88 m, ja va guanyar l'Eurobàsquet del 2015, medalla d'or. Una altra jugadora molt important, Yelena Brooks, jugadora que està a Hongria amb el Sopron Bàsquet, un ala pivot de 1,90 m, també formava part de l'Eurobàsquet 2015, campiona amb Sèrbia, medalla d'or. I la més, per mi, la més important de totes, Anna Dabovic, és una jugadora molt, molt talentosa, escorta de 1,83 m, va ser campiona a la NBA femenina el 2016 amb Los Angeles Sparks i segurament serà, amb aquell caràcter balcànic, la que portarà Sèrbia a competir en aquests Jocs de Rio. I finalment, Canadà. Canadà és la quarta classificada en el rànquing FIBA, va quedar quarta als Jocs de Los Angeles, el Mundial del 86 va quedar tercera, va viure l'època d'or en aquests moments la selecció canadenca, per bé que ja ha aconseguit la medalla d'or en Jocs Panamericans o en el FIBA Amèrica, que seria el nostre Eurobàsquet. Jugadores a tenir molt presents. Kia Nurs, una jugadora que quan ha d'agafar les regnes, les agafa, molt bona, base de 1,80 m, ben ajudada per Natalie Akongwa. Akongwa és la jugadora que està dintre la pintura, a la pivot, molt bon tir de dos, bona rebotejadora. Bridget Calton, una altra jugadora molt a tenir present, jove base, que el gener passat va firmar per les Minnesota Lynx, justament, on es trobarà a Kayla Alexander, a la pivot, també de les Lynx. Ara mateix està als Castors Brain, a la lliga belga, i que és una jugadora també molt important, té 30 anys, la Kayla Alexander, dintre la pintura, la veritat és que ho fa molt bé, i molt important tenir present que podria fins i tot debutar, encara queden uns mesos, a Aliyah Edwards. És una jove escorta, de 18 anys només, però la tenim a la Universitat de Connecticut, i és un talent emergent, Aliyah Edwards. Doncs un torneig de bàsquet femení olímpic conformat per tres grups, el grup és el que comentaves ara, Espanya, Canadà, Sèrbia, Corea del Sud. Tenim el grup B amb Estats Units, França, Japó i Nigèria, i el grup C, Bèlgica, Xina, Puerto Rico i Austràlia. Un format més reduït del que estàvem acostumats, suposo que per les mesures Covid, i on jo crec que ja és un tòpic, però la lluita és per la medalla de plata. Sí, perquè a més ens tenen molt mal acostumats les jugadores de Lucas Mondelo, i serà com sempre, vull dir, les sis primeres més les dues terceres, aquestes són les que aniran a quarts de final, després ja semifinals, vegem, tampoc evidentment podem prometre res, però a priori sembla ser que les jugadores de Lucas Mondelo podrien repetir èxit. Sí que parla molt bé de la selecció belga, jo he de reconèixer que per mi és una gran desconeguda, però bé, a banda de Bèlgica, França sempre també, no?, estarà allà, i el propi grup d'on està Espanya, que també hi ha el seu grup, el que comentava, Sèrbia i Canadà seran rivals molt i molt durs de cara bé, a repetir aquesta medalla de plata. Sí, sí, pinta bé, pinta bé. El bàsquet femení, la veritat és que, ja siguin Jocs Olímpics, Eurobàsquet com Mundials, no deixa res en el tinter, no?, com es diu vulgarment. I segurament li vindrà molt bé aquest europeu, unes setmanes abans, a la selecció de Lucas Mondelo, on ja ha anunciat que portarà 14 jugadores a l'europeu, i quan acabi l'europeu sí que és veritat que n'haurà de descartar dues de cara als Jocs Olímpics, que començaran, si tot va bé, allà cap al 23 de juliol, ara tiro de memòria. 26 de juliol. Bé, ja hem repassat que és el torneig al femení, anem al masculí, on bé, ja ho hem dit, Sergio Scariolo és l'entrenador, Espanya ha defensat la medalla de bronze aconseguida a Rio. Bé, ara no s'ho explicaràs bé, però jo crec que ja, repassant quins serien els possibles jugadors, jo sí que m'he adonat que Espanya té un joc interior molt potent, perquè bé, a la posició de pivot pot jugar Marc Gasol, Billy Hernán Gómez, ja veurem si Pau Gasol, i a la posició de 4 tenim des de Juancho Hernán Gómez, Víctor Claver, potser Paolo Aguilar, i bé, parlem dels fixos, i hi ha posició de 3, Rudy Fernández, i tant de base i escorta, jo crec que segurs, Ricky Rubio i Sergio Llull. A partir d'aquí, i per cert, ja veurem què passa amb Serge Ibaka, no? Mm-hmm. I Mirotić, perquè al final només pot anar un dels dos,
I el que deia, les posicions de pintura d'interior estan molt ben cobertes. No sé com ho veus tot plegat. Jo el que veig és que tots els noms que m'has dit tenen talent, tenen experiència, saben perfectament el que és guanyar medalles en Eurobàsquets, en Jocs Olímpics i en Mundials, i per tant la selecció espanyola, a priori, l'únic hàndicap que podria tenir és el que li va passar al Mundial del 2010, que a vegades la sort no t'acompanya. És a dir, és impossible, per molt talent que tinguis, sempre estar dalt del pòdium. Això no ho fan ni els nord-americans. Per tant, amb els noms que m'has dit, jo crec que estaria tothom tranquil, eh? A més, recordem que és l'actual campiona del món després de guanyar a Argentina el 2019. Una selecció espanyola bé, que jo crec que pot optar a medalla. Caldria veure el que dic, quins altres jugadors complementen aquesta plantilla, on jo veig més fluixeta les posicions més dels baixets, no? dels bases i dels escortes, ja que després de Ricky Rubio i Sergio Llull, bé, has de triar molt, eh? Chacho Rodríguez, no? Podria tenir alguna opció, també. En fi, és una selecció que, com deies ara, Sergio Scariolo serà l'entrenador una vegada més. Divendres va complir 150 partits regnant com a entrenador de la selecció estatal, una selecció que ahir va desfer-se d'Israel 78-73, on per cert va debutar Joel Parra, i ho va fer força bé el Joel. Així doncs, aquesta serà la selecció que anirà a Tòquio, i on es trobarà, com deies ara, amb dos equips ja segurs, Argentina i Japó. I, si et sembla, repassem què fa l'Albiceleste. Argentina, que és quarta ara mateix en el rànquing FIBA, ni més ni menys, medalla d'or ja en els Jocs Olímpics, com va ser a Atenes, per disgust dels nord-americans, medalla de bronze a Pequín 2008, una selecció, per tant, força potent. Va ser la primera selecció argentina en guanyar els americans amb jugadors NBA, Això va passar el 2002, en el Mundial d'Indianàpolis, per fer-ho encara més cruel, i per tant una selecció molt important que aquest any celebra 100 anys des de que es va enfrontar per primera vegada com a selecció davant de l'Uruguai. Una selecció que jo crec que tots els que seguim el bàsquet estarem d'acord que el jugador, el primer en el que mirarem, serà Facundo Campazzo, 30 anys, Denver Nuggets, no sé on era l'altre dia que ho llegia, perquè llegeixo moltes coses, que deia és el jugador que millor s'ha adaptat dels que venen de fora. O sigui, que això ja parla molt i molt a favor de Facundo Campazzo. Un altre home que hem de destacar, lògicament, aviam si estarà a Tòquio, Luis Scola, 41 anys. Ara mateix està a Pallacanestro Varese, amb un tal Anthony Morse. Només us diré que l'última vegada que el Pallacanestro Varese va tenir un Morse a les seves files va ser a la dècada dels 70, aquell Morse es deia Bob, i de 10 finals que van arribar a disputar consecutivament a l'Eurolliga, llavors era Copa d'Europa, en van guanyar 5. Així doncs, compta amb els precedents. Evidentment, jugadors més coneguts, Nicolás Brusino, l'alè de bàsquet Zaragoza, és un jugador que coneixem força bé, Gabriel Deck, Gabi Deck, l'alè del Real Madrid, i sí que és veritat que no tindran els Ginobili o els Nochoni, però també podríem veure els Leandro Bolmaro, o per què no, Juan Pablo Baulet, el jugador de Baxi Manresa, que podrien tenir alguna opció, depenent de les baixes que es puguin produir en aquests Jocs Olímpics. I després la selecció del Japó. Serà tot just la setena vegada que competeixen en uns Jocs Olímpics els japonesos, entrenats per Julio Lamas. El Julio Lamas el coneixem perquè en el seu moment va estar entrenant el Lucento Malacan, una mica més tard va estar com a entrenador amb el Real Madrid, ho havia fet amb el Tau Baskonia, si no em falla la memòria, uns anys abans, i els jugadors més importants del Japó serien, des del meu punt de vista, Yudai Baba, que va ser jugador alè, ex dels Mavericks. En segon lloc, per mi potser el més destacat, Rui Hachimura, a la pivot dels Washington Wizards, i en tercera posició el Yuta Watanabe, l'alè de Toronto Raptors, seria possiblement els jugadors més importants de la selecció nipona. I després, en el preolímpic, que es disputarà a Kaunas, hi han 4 preolímpics, un es jugarà a Split, un altre a Canadà i un altre a Belgrat. El que jugarà a Kaunas determinarà quina serà la selecció que acompanyarà Espanya, Argentina i Japó. Jo m'aventuro, faig aquí una aposta, que la cosa estarà entre Lituània i Eslovènia. Sí. I hem estat d'acord amb això, no, sí, Sergi? Sí, totalment. Lituània i Eslovènia.
Bé, més que res per la resta de rivals, Polònia, Venezuela, Angola i Corea del Sud, no crec jo que ara mateix tinguin el mateix nivell ni estrelles damunt la pista que Lituània i Eslovènia. Pot haver-hi sorpresa, però a priori, clar, és que Lituània, bronze al 92, bronze al 96, bronze a Sydney 2000... Tindria el hàndicap potser de l'edat, per bé que jo això sempre considero que és un bonus, perquè Mantas Kalnietis té 34 anys, Jonas Matsiulis 36 i Mindaugas Kuzminskas 31 anys. Però bé, té un bon entrenador com és Darius Mascoliunas, ajudant del Barça, i per dintre té Valanciunas, Domantas Sabonis, una selecció molt perillosa. I Eslovènia, tres quarts del mateix. Mai ha estat en uns Jocs Olímpics, però l'Euro 2017, 9 partits, 9 victòries, i aviam, un equip que té Anthony Randolph, Goran Dragic, Prepelic, Clement Prepelic, Gasper Widmar o Luka Doncic, tot el crèdit del món. I tant que sí. Enric, podríem estar comentant encara més d'aquests Jocs Olímpics. Ho faríem tranquil·lament, però bé, se'ns acaba el temps i sí que m'havies dit que avui sí que volies fer la secció amunt i avall perquè tenies coses importants a dir. Doncs sí, la Vall, ho vaig saber el mateix dilluns després del programa, i és que ens va deixar un soci del seu hospitalet, Ramon Saltó, i com sempre, evidentment, aquestes coses, doncs, és una Vall com una casa de pagès. No hi ha pitjor cosa a la vida que perdre algú a qui tens doncs, un afecte. No? I l'Amunt, evidentment, això ho vaig veure també a través de l'Hospitalet Digital, aquella entrevista que vas fer el dijous, em sembla que va ser, a l'Hospitalet, al Joventut l'Hospitalet, sí. Parlava el president dels problemes que estan tenint. Xavier Colom. Doncs, evidentment, tot l'Amunt del món per aquests clubs que tenim a la ciutat, sempre els esmentem, no fa gaire, parlava jo d'ells, de que resistiu perquè tard o d'hora sortirà el sol, doncs bé, doncs una abraçada de tot cor a tots els equips com el Joventut l'Hospitalet i d'altres que puguin superar aquest mal moment. I tant que sí. Doncs Enric Bonet, gràcies com sempre per aquest anàlisi dels Jocs Olímpics i ens veiem el dilluns vinent. Doncs aquí estarem. Salut i bàsquet. Molt bé, doncs amb aquest especial dedicat al torneig de bàsquet dels Jocs Olímpics donem per tancada la secció. El programa segueix ara amb la informació poliesportiva i l'espai de l'entrevista on tindrem els entrenadors dels dos equips de waterpolo amb major categoria de la ciutat, l'ES, que competeix a la primera divisió femenina, i el natació a l'Hospitalet, que ho fa a la segona divisió masculina. Això, però, serà després de la publicitat. Fins ara. Arriba la informació del món poliesportiu, que avui hem de començar una setmana més parlant d'atletisme. Entre divendres passat i ahir diumenge es va celebrar a Madrid el Campionat d'Espanya Absolut en pista coberta. L'atleta de Valbitja, Maria Vicente, va tornar a penjar-se la medalla d'or en la prova combinada, registrant un nou rècord d'Espanya de l'especialitat, millorant el seu propi rècord anterior, aconseguit l'any 2019. Dir també que Maria Vicente es podria haver penjat una medalla d'or ahir diumenge a la prova del salt de llargada si no s'hagués produït un error humà d'aquells que fan història. El seu primer intent va ser eliminat abans de mesurar-se. Un error impropi d'un campionat d'Espanya i que va deixar la Maria Vicente sense poder validar un salt que, pel que sembla les imatges, fregava els 6 metres i 50 centímetres. L'hospitalenca va perdre la concentració i es va haver de conformar amb un bronze. En aquests mateixos campionats d'Espanya, l'atleta de l'Hospitalet Atletisme, en obra 2, va ser tercera en els 200 metres amb una marca de 23,93 segons, millor marca personal en pista coberta. Escoltem les primeres impressions d'en obra 2 minuts després d'aconseguir la seva primera medalla en un campionat absolut. La veritat és que estic supercontenta, encara no m'ho crec. No m'esperava baixar 24 en aquest campionat. Venia, o sigui, amb moltes ganes, amb ben entrenada, però no m'esperava per res fer aquesta marca a la final. I és això, he fet marca a la semi i a la final, així que contentíssima. D'altra banda, Sara Gallego es va haver de conformar amb el quart lloc a la final dels 400 metres i Victòria Sauleda va caure a la final dels 800 just quan lluitava per la primera plaça.
Per acabar, direm que l'atleta de l'OSPI, Aina Ramos, és la nova campiona de javelina als darrers campionats d'Espanya, Sots 20. I un cop repassat tots els resultats d'aquestes actuacions, volíem dir, fem una ullada a la resta de resultats que s'han registrat aquest cap de setmana. En categoria masculina, el Rugby Club L'Hospitalet va tancar la primera fase de la Lliga amb una derrota fora de casa. Tot i aquest resultat, els riberencs han acabat en sisena posició i, per tant, tenen garantida la permanència una temporada més a la categoria de plata del rugby estatal. A la segona divisió B de futbol sala, nou entrebanc del Vellesport L'Hospitalet. Dissabte va perdre a casa amb el Cerdanyola per un gol de diferència. Els de Bellvitge es mantenen al tercer lloc a 8 punts de distància del primer, el Calvià de Mallorca. A la tercera divisió, l'AEC L'Hospitalet va caure davant del líder i la setmana vinent tancarà la primera fase depenent d'ell mateix per assolir la permanència. A la divisió d'honor catalana, la Lenya ha reprès la competició oficial guanyant per 0-2 al Sant Boi. Passem a les categories femenines. L'AEC L'Hospitalet va registrar una nova derrota. Les jugadores de Sant Feliu cauen a la penúltima posició de la segona divisió espanyola. A la Lliga Catalana de primera divisió de waterpolo, el Natació L'Hospitalet va empatar a la seva piscina contra l'Horta B, mentre que la SB es va endur la victòria a la seva visita a Molins de Rei. Per últim, el Ramon Soler, Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet, es va endur el triomf de la pista del Manacor. L'equip de Jesús Molés té la salvació assegurada. I l'AEC L'Hospitalet va plantar cara, però va acabar caient davant del líder de la tercera divisió. Les Corts, el conjunt de Sergio Alemanya, ja pensa en el proper partit, l'últim d'aquesta primera fase de la temporada, i que l'enfrontarà al Xarxa Horta. En cas de victòria, els de Sant Feliu obtindran la permanència i el bitllet per disputar la fase d'ascens a la segona divisió B. Derrota de l'AEC davant les Corts, el líder de la categoria. Tot i la desfeta, els de Sant Feliu han deixat una bona imatge i han competit de tu a tu durant 25 minuts. Els dos conjunts han entrat molt forts en el partit, pressionant la sortida de pilota i defensant amb molta intensitat. Han estat els visitants, però, qui han obert el marcador gràcies a una bona jugada col·lectiva. Lluny de baixar els braços, l'AEC ha remuntat en només 2 minuts, una reacció que s'ha vist frenada per l'empat de les Corts. Amb 2-2 al marcador, els futbolistes han enfilat el descans, però a la represa l'equip visitant ha posat una marxa més i, aprofitant l'estratègia, s'ha distanciat en el marcador. Hemos hecho una primera parte muy buena, lo que nos pasa muchas veces, que hacemos una parte muy buena, defensivamente hemos estado muy bien, la segunda parte no hemos competido, hemos bajado los brazos en el momento que nos han metido el segundo gol, hemos bajado brazos y eso se nota, penaliza, al final penaliza. Quan faltaven 4 minuts pel final i amb el resultat en contra, Sergio Alemanya ha decidit passar a jugar de 5 amb porter jugador. Tot i fer bons atacs, no han pogut trobar la porteria rival i els de Barcelona ho han aprofitat per ampliar el marcador. Malgrat la derrota, l'AEC encara té opcions d'entrar al play-off d'ascens. La propera setmana jugarà la darrera jornada del campionat, un partit a vida o mort contra el Xarxa Horta, tercer classificat, qui tancarà mateix la promoció. Pues es una final en la cual solo nos vale ganar, no nos sirve ni el empate ni la derrota, o sea que solo nos vale ganar y iremos a ganar, o sea, no nos va a quedar otra. Pelearemos hasta el final y bueno, a esperar a ver si podemos ya traernos los 3 puntos, que significará pues eso, que quedamos entre los 3 primeros. Tot i això, el cos tècnic de l'AEC recorda que l'objectiu principal de la temporada era aconseguir la permanència i que, per tant, passi el que passi, estaran satisfets. I a la Lliga Catalana de primera divisió de waterpolo, el Natació L'Hospitalet va jugar el primer partit de la temporada com a locals. Les riberenques es van haver de conformar amb un empat davant de l'equip B de l'Horta. El 100 a l'Hospitalet empata amb l'Horta B per 13-13 després de mesos pràcticament sense competir. Malgrat la manca d'entrenament, han aconseguit remuntar el marcador. Un partit molt disputat en què ambdós equips ho han donat tot. Els últims minuts han estat decisius per l'OSPI, que ha retallat distàncies de fins a 3 punts. Així marcaven el gol de l'empat a 20 segons per acabar el partit. Els primers 2 períodes del partit, les riberenques anaven frec a frec amb les de l'Horta, sense que cap dels dos equips acabés de marcar les distàncies.
ha estat a partir del tercer quart quan l'Horta s'ha posat 4 punts per sobre el marcador amb un 4-8. Una distància que podria haver desencoratjat a les de l'Hospi, però no ho ha fet. Acabaven el quart amb només 2 punts de diferència. Marge que les riberenques s'han vist amb cor de retallar fins a aconseguir l'empat a l'últim quart. El tècnic de l'equip ha lamentat les errades en les passades, però ha fet un balanç positiu del resultat, sobretot tenint en compte el temps que feia que les nedadores no jugaven. Hem donat peu a que l'equip contrari, quan perds la possessió, fa contraatacs, i aquestes noies neden molt més que nosaltres. Hem intentat evitar els contraatacs, hem aguantat físicament, crec que bé, i la veritat és que bueno, si haguéssim aprofitat el tema de passes, algunes jugades que el cansanci també et fa anar una mica de bòlit, però bé, estic força content, tenint en compte que és el segon partit que aquestes noies juguen. Vull dir, és la primera vegada, la segona vegada que juguen, no solament en competició, sinó pràcticament en entrenament. Hem fet moltes errades de passe. Nosaltres entrenem en aquesta piscina i a l'hora d'entrenar a fer els partits a dintre és com que hem de reduir el camp i potser alguns passes se'ns van. Les hem trobat difícils perquè és un equip que potser elles porten una mica més de temps que nosaltres, que nosaltres acabem de començar. La setmana que ve les de l'Hospi se les hauran de veure amb el CN Molins de Rei, actualment per sota de les riberenques a la classificació. I no deixem el waterpolo de banda, i és que tant la primera divisió femenina, on competeix la S, com la segona divisió masculina, on ho fa el natació a l'Hospitalet, han finalitzat la seva primera fase de la competició. Dos equips que aspiren a pujar de categoria i que, de moment, sembla que han fet els deures en aquesta primera part de la temporada. Saludem, per començar, per videoconferència, Jordi Timblau, l'entrenador de la S. Bona tarda, Jordi. Com estem? Bona tarda. Bueno, aquí a casa, però bé, bé, la veritat és que bé. Perfecte. Escolta, preguntar-te per un primer balanç d'aquesta primera fase que heu disputat. Heu estat segones a només 3 punts del Barceloneta. Es pot dir que aquesta primera part de la temporada s'ha tret amb una nota de notable, potser. Sí, la veritat és que nosaltres vam començar molt bé, molt fort. Vam guanyar el Barceloneta a casa nostra, vam guanyar el Canoe a casa nostra també. El que passa és que una mica és el que et comentava a l'altra entrevista, no? De que al final jo crec que ens ha faltat una miqueta de benzina i a l'hora de convèncer i de creure que podíem estar allà dalt. O sigui, el Barceloneta perdem d'un gol i és un rebot, i a Canoe no ens surten les coses i només perdem de 2 quan era un partit desastrós. O sigui, no es pot dir d'una altra manera. O sigui, va ser un partit desastrós des del principi, vale? I vam fer el que vam poder, vam competir dignament, però no van sortir les coses. Ara la segona volta, doncs, bueno, a veure si podem estar a dalt de tot. De moment partim com a terceres en 6 punts. I, bueno, i la veritat és que nosaltres el nostre pensament és anar partit a partit. O sigui, comencem amb l'Ondarreta a casa seva. Vale? Aquí pràcticament es decidirà, jo crec, que entre ell i nosaltres qui estarà a la lluita amb els dos de dalt, vale? Que seran el Waterpolo 98-02 de Pamplona, i el Barceloneta, que suposo que també jugarà per estar a dalt. Però, bueno, n'hi ha que competir, n'hi ha que jugar els partits, queden 6 jornades i jo crec que disfrutarem molt. També tenim el Corcón, no? I a l'Horta. No sé com veus que seran les claus d'aquesta segona fase, si continuar igual de fortes que la primera part de la temporada, on només vau cedir un empat a casa, a la piscina del poliesportiu municipal de Santa Eulàlia. La resta van ser victòries i l'únic, això, un empat davant de l'Elx en un partit boig, 15-15. No sé si la clau serà aquesta i continueu igual de fortes a casa. Bueno, sempre a casa nostra volem que sigui un fortí i el que vulgui guanyar a casa nostra té que lluitar i suar molt, vale? El que passa és que, bueno, el primer partit va ser que era primer partit de Lliga, l'Elx acabava de pujar, nosaltres creiem que sense pràcticament fer res guanyaríem, i la veritat és que es va sorprendre, no? Però era el que et deia. O sigui, aquest partit ens va servir per reflexionar, posar una miqueta les coses com estaven, i que tots els partits n'hi ha que sortir a per totes i a lluitar i a guanyar. És ben sabut que la plantilla de l'ES destaca bàsicament per dos aspectes. La joventut, una plantilla molt, molt jove i també amb molt, molt talent. En alguna vegada ho hem comentat tu i jo, Jordi, pel talent, lògicament, tot a favor, i per la joventut, no sé si creus que serà
un hàndicap a l'hora d'afrontar aquests partits on es decidirà aquest ascens? O creus que el fet de ser tan joves no influirà? Bueno, jo sempre dic que n'hi ha que jugar i les que vulguin jugar i vulguin estar dalt al final, vale, de les seves carreres, o les que vulguin fer-se un futur amb això del waterpolo, pues tenen que donar un passet cap endavant, no? Jo crec que nosaltres tenim jugadores molt interessants, que ja n'hi ha equips que les estan tocant, o sigui, quedar aquí entre segones, terceres, l'escaparat és molt bo per de cara a que aquestes nenes, vulguis o no, al ser tan joves, que algun equip de divisió d'honor pues, comencin a tocar-les. I, bueno, com a aquest format de divisió n'hi ha gent que ja ha fet objectius, pues, ja està preparant la temporada següent. Sempre el fet que destaquin té aquesta part negativa, no? La part bona, lògicament, és que ajuden a sumar a l'equip i de quina manera, com s'han vist, però també hi ha aquesta part més negativa, que és la que comentes ara, del perill, no? Que acabin marxant perquè altres clubs de categories superiors doncs es truquin. Bueno, jo crec que l'AS és un club que sempre hem parlat de, que és de formació, sense posar-nos cap, diguem, cap límit, però sempre hem volgut que, bueno, que les jugadores que estiguin molt a gust, i que si nosaltres no podem retenir-les perquè és un pas important i donar un salt així és molt bo, pues, sempre orgullosos d'haver disfrutat d'aquestes nenes el temps que hagin pogut. I ja per acabar, Jordi, ja sé que els balanços es fan sempre a final de temporada, però bé, el balanç, per exemple, el conveni que hi ha amb el Club Esportiu Mediterrani, en aquest sentit, de cedir jugadores, jo crec que també esteu molt satisfets, no? Almenys per la part de l'AS. No, per part de l'AS i per part del Mediterrani també. O sigui, pots parlar amb el seu entrenador, que és el Marc Comas, que està entusiasmat amb la progressió que han fet tant les nenes com va vindre abans com les d'aquest any. O sigui, si no, això es partiria. O sigui, i la veritat és que tots dos estem molt contents d'aquest conveni que es va fer, a part que estem treballant molt bé tots dos junts, i jo crec que, bueno, que és un conveni que intentarem que continuï endavant. El que passa és que per tema pandèmia, per tema calés, per tema moltes coses, pues, es complica tot, no? Perquè cadascú mira cap a casa seva, no? És normal. Però bueno, jo crec que parlant la gent s'entén i, bueno, i aquí estem. Perfecte, doncs. Jordi Timblau, entrenador de l'AS, gràcies per ser-hi aquí amb nosaltres i molta sort de cara a aquesta segona fase de temporada on tots desitgem, doncs, que l'AS pugui disputar la màxima categoria del waterpolo espanyol. Així que moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres per sempre recolzar-nos. I després de parlar de l'AS, toca fer-ho de Club Natació L'Hospitalet. El seu entrenador, el Vicenç Sousa, ens acompanya aquí en directe al plató del LH en joc. Bona tarda, Vicenç, com estem? Bona tarda, Sergi. Molt bé. Doncs primer, igual que hem fet ara abans amb l'AS, fer un petit balanç d'aquesta primera part de la temporada, d'aquesta primera fase, on heu acabat primers i sobretot deixant molt bones sensacions. Bueno, hem començat aquesta primera fase, teníem molt clar qual era l'objectiu, que era quedar el primer del grup. Ho hem fet bé, vull dir, hem treballat molt bé. Igual els últims dos partits hem afluixat una mica perquè també hem provat coses noves i hem provat jugadors nous i hem estem practicant una miqueta, pues, res, entrenament. No és un entrenament, però sí que es pot ser que és uns equips una miqueta més fluixos i hem aprofitat, pues, per això, per treballar coses que potser no podem treballar a l'entreno perquè no podem fer entrenos amb equips diferents, i hem aprofitat aquests partits per fer aquests entrenaments amb ells. També te diria que ells han lluitat molt, vull dir, són equips que tenien l'opció encara de poder entrar amb aquests primers, i bueno, amb els últims tres partits van guanyar el Tres Cantos, que era el partit clau, que tenien que guanyar sí o sí per quedar-nos a dalt. Van anar a Sevilla i va ser un partit molt dur, van guanyar d'un gol lluitant-lo molt, que també va bé perquè així agafem ja aquesta dinàmica de saber gestionar aquests finals de partit que anem molt justos. I el Godella, pues, bueno, va ser un partit que van provar moltes coses i van anar darrere amb el marcador i al final, pues, van poder retornar el ritme de partit i guanyar i empatar el partit. Vull dir, la veritat és que l'equip està treballant molt bé. Estem ficant, tenim l'objectiu molt clar de com tindrem que treballar aquesta segona fase per aconseguir entrar entre els dos primers, i la veritat és que ara quedem tres setmanes, que el que estem aprofitant és per això, per fer una petita pretemporada i preparar el que és la segona fase de la competició.
una segona fase on us ho jugareu tot per poder optar a aquest ascens a primera divisió, que fa molts anys que el club va darrere, i tindreu rivals com el Túria, el Vallirana i l'Elx. No sé si m'avanço molt dient que Túria i Vallirana potser són els rivals, realment. No n'hi haurà rival fàcil, no n'hi haurà rival fàcil. La prova està que l'Elche s'allugava la vida amb aquests últims partits i ha guanyat el Vallirana, que era l'equip més fort de la categoria d'ells. Serà complicat, perquè són equips que a principi tenen aquest... ja han guanyat els seus partits, ara veurem si de veritat quin grup era més fluix que l'altre, ¿vale? Perquè... En principi jo pensava que el meu grup era més fort, però veient el resultat dels altres també seran equips forts. El Vallirana té un ritme com nosaltres, un equip català, juguen un waterpolo alegre, d'atac. El Túria és un equip que porta ja molts anys intentant pujar a primera divisió, un equip molt, molt consolidat a la categoria, amb bons jugadors. I l'Elche ara s'ha reforçat molt bé perquè ha agafat un parell de jugadors que no jugaven als principis dels primers partits de la primera fase i aquests últims partits han jugat i les ha portat aquest plus que els ha permès, que els han ficat dintre de la classificació. Vull dir que els tindrem que jugar a la vida. Seran partits de vida o mort amb els tres i, bueno, qui guanya, ho tenim a l'aigua, vull dir, no hi ha més. Jo crec que serà complicat. Això segur, Vicenç, en contraposició a la temporada passada, sí que hi ha aspectes que han millorat i molt. Per exemple, a casa, aquest any, a les piscines municipals de l'Hospitalet, intractables. No. Tots són victòries, un mínim. El partit que menys gols a favor heu marcat han estat 10. I després un apunt que ara feies esment, i és que en el partit de Sevilla doncs, vau saber patir en els minuts finals, cosa que la temporada passada, aquests finals, sempre ho parlàvem, costava molt. Sí. Amb això heu guanyat. Sí, hem guanyat. La veritat és que això és la diferència que teníem de l'any passat amb aquest, no? Arribaven als partits... Encara tenim que polir molt, aquesta part de mentalitat d'arribar amb els partits igualats i saber mantenir el tempo del partit per al benefici nostre. Moltes vegades pequem de deixar-nos anar el millor molt ràpid i guanyar el millor de 5 gols a dalt i baixar una miqueta, no el ritme, però sí aquestes ganes de sentenciar el partit i de mantindre tot el ritme fins al final, aunque puguis ficar més gols. Vull dir, aquests dos partits últims, que és el que et deia, ens han servit per això, no? Per saber que no podem fiar-nos, que no hi ha enemic petit, que tens que lluitar fins al final i que la veritat és que la reacció de l'equip en aquestes situacions és molt diferent de l'any passat. Vull dir, jo suposo que també ja tota l'experiència que van tindre l'any passat, està un any més dels jugadors ja conjuntats, els dos o tres reforços que hem ficat dintre, que també aporten aquest tempo per guanyar aquests minuts de saber tancar el resultat quan ho tenen que tancar, això és el que t'aporta a fer això, vull dir, no hi ha més, i els entrenaments sobretot i la mentalitat que estem ficant de cada dia, no caure en els mateixos errors que van caure l'any passat. Però després, quan arribes a l'aigua, tot és diferent. S'ha de jugar al partit, no? S'ha de jugar al partit, a l'altre jugar, vull dir, no te pots confiar, i és el que te parlava abans. El Túria és un equip experimentat, són jugadors com nosaltres, molt veterans, que sabran mantenir el tempo, i l'avantatge que tenim nosaltres és que tenim una piscina de 30 metres, que has fet un fortín a la nostra piscina, i jo crec que la base d'arribar a poder optar amb aquestes dues posicions que ens donarà la promoció és fer-nos molt forts a la nostra piscina i no deixar escapar cap punt. Vull dir, això ho tenim molt clar. El club ho parla obertament des de principi de temporada. Tu també ho estàs fent aquí ara mateix, que l'objectiu és aquest, quedar entre primer i segon. El fet de marcar aquest objectiu, creus que pressiona els jugadors, es motiva, perquè ho dieu molt clarament? Aviam, és que saps el que passa? Que jo crec que ja ho hem comentat alguna vegada. Jo crec que tenim aquí per tindre clar que hem d'aconseguir que l'objectiu... Després, si no aconsegueixes, escolta, si ho has perdut perquè els altres ho han guanyat, no tens que tirar-te enrere. El problema és que tu no donis tot el que tinguis per poder assolir això. Aleshores, no t'ho mereixes. Sí, en comptant el que tenim i comptant la dinàmica que estem tenint d'entrenos i de feeling dintre de l'equip, jo crec que podem optar a entrar entre els dos primers. Serà molt complicat i ja t'ho dic, potser que l'aigua es posi al seu lloc i no podem assolir-ho, però la mentalitat ha de ser aquesta, no podem sortir amb un objectiu que no és real en les nostres possibilitats.
Vale. Què t'ha semblat aquest nou format de competició on, a banda de la victòria, que sempre ha donat 3 punts, si s'aconseguia guanyar els 4 períodes, doncs tenies un punt extra. Al principi, quan vas venir, crec que era el mes de novembre, sí, no sabíem ben bé, sí, sí que deies potser això no em permet, no? Si sí, hem guanyat els 3 primers períodes, en el darrer, doncs provar cosetes, perquè clar... Bueno, és que això és el que ha passat, vull dir, he tingut partits que no hem pogut provar cosetes perquè hem tingut que anar per als punts. En realitat, en tota la Lliga, nosaltres hem guanyat un partit dels 4 parts i el Túria de l'altre grup ha guanyat un partit dels 4 parts, o sigui, no ha sigut una diferència, no ha sigut una cosa molt contínua que un equip pogués guanyar els 4 punts. Vale? És molt difícil guanyar les 4 parts de, a waterpolo perquè són resultats molt ajustats, vas d'un gol o dos i només que empatis ja has perdut aquest punt. L'avantatge és que mira, nosaltres hem guanyat el primer partit, vam guanyar els 4 punts i això es dona que ara tenim 11 punts i anem primers a la segona fase entre els com primers, vull dir que dintre del que cap, aquest puntet a lo millor és el que es fa que podem quedar més amunt possible. I en aquesta segona fase, a què li dones més importància, a l'aspecte ofensiu o al defensiu? T'ho dic perquè habitualment dona igual l'esport, en aquestes fases on ja tu sí, jugues tot, habitualment, no? La mentalitat sempre, no? Ens tira que dir millor defensar. Mira, jo tinc un pensament que és molt clar. Tu pots anar a defensar, però si tu vas a defensar, si els dos equips van a defensar, acabes empatat. Vale? Tens que tindre un plus d'atac. O sigui, nosaltres tenim molta dinàmica davant. Tenim un equip que és a l'atac i juga molt bé a l'atac. Però també t'ho dic una cosa, quan som capaços de tancar bé amb una defensa posicional, quan estem col·locats, és molt complicat que els equips es facin gol. Vale? O sigui, és un esport com el waterpolo, que és l'anar i tornada, tant tens que ser fort atacant com tens que ser molt fort defensant. Vale? La base de nosaltres, jo crec que tenim un equip que és més atacant que defensor, per dir-ho d'alguna manera. Vale? Però també tenim una altra contraposició, que és que tenim un bon porter, tenim uns bons defensors de boies, tenim una defensa que és molt actiu, que treballa molt bé, s'adeixa molt al 100% a la defensa, i després tenim un avantatge que no teníem l'any passat, que podem fer uns canvis que no es treu el ritme ni la intensitat de partit. Vull dir, no hi ha un canvi fluix, per dir-ho d'alguna manera. No hi ha un titular estàndard, però tampoc hi ha uns reserves que donin menys intensitat i menys joc a l'equip. És un equip molt igualat, per tant, amb aquest aspecte estic molt tranquil, la veritat. Bueno, almenys anem ben preparats per aquesta segona fase. Sí. I bé, a lluitar i a veure si ja és possible d'una vegada, doncs... Bueno, jo crec que l'èxit... Aviam, si valorem l'èxit com pujar a primera amb aquest any, que és un any que és molt complicat, perquè hi ha entrenos, pandèmies, baixades... jugar una promoció amb un equip de primera serà una gran matxada. Vale? Jo considero que el camí que està traient l'equip aquest any és el que, de veritat, és el que és el benefici per al club i de cada any posterior. Si s'apuja, tindrem un equip preparat potser per competir a primera. Si no s'apuja, tindrem un equip que està preparat per jugar a segona amb moltes garanties també. És el que hi ha. I si es puja, volem que et comprometis a estar aquí el dilluns següent, bueno, per celebrar-ho i... Jo espero vindre. Nosaltres que també que puguis venir. Espero vindre. Molt bé, doncs, Vicenç Sous, entrenador del Club Natació L'Hospitalet, gràcies per ser-hi aquí i molta sort de cara al futur. Gràcies a vosaltres per l'apoyo. Molt bé, doncs, fins aquí el programa d'avui dilluns, 22 de febrer. El proper dilluns i a la mateixa hora tornarà a l'Ela Can Joc amb més informació esportiva de l'Hospitalet. Ja ho sabeu. No hi falteu i que tingueu una molt bona setmana.